Ja fa temps que varen perdre les seves maquinetes d'afaitar i l'al·lèrgia en el barber de Santanyí és prou coneguda per molta de gent. Bona recordeu de ZZ Top. I d'Aia Mallorca tenim la nostra pròpia versió, Blackbirds. Ens agradava un poc deixar-nos un poc descuidar el que és la cara. Pocs grups poden dir que els sigui propi, i és que tots quatre són guitarristes. És a dir, ens trobàvem un grup on els quatre membres, tots ells, s'han format tocant la guitarra. I en Sebas pues, tenia experiència ja tocant la bateria, bé, havia tocat amb altres grups, ell és multiinstrumentista, toca la que li doni. Per nomenar uns quants grups, podríem dir Lynyrd Skynyrd, Black Crowes, The Rolling Stones, Led Zeppelin, AC/DC, un poc aquesta moguda. Rock clàssic, Stones un poc més dur, Stones un poc més hippie. I van per aquí estic. Pues el disc el van gravar un estudi que ja sortiria Blanca. Bé, la gravació va anar molt bé, fent molt bon rotllo i això amb el productor, amb el Bram. Així mateix, nosaltres no ens podem queixar. Els darrers 9-10 mesos hem estat tocant molt, diríem moltíssim. És a dir, concerts cada setmana, dos concerts, tres concerts. Hem tingut la gran oportunitat de poder sortir a la península, cosa que pocs grups de les illes poden dir, amb un cost elevat, és vera, però això ens ha reportat també bones crítiques a mitjans especialitzats que d'altra manera no haguéssim pogut entrar. I en principi ja el que fem comptes és fer una petita aturada precisament per concentrar-nos més en el que serà aquest segon treball. Crec que no només jo, sinó tots els músics, el veiem realment negre. Perquè hi ha poca gent que aposti per la música en directe, hi ha poca gent que hi aposti, i la poca gent que s'hi tira, a damunt els hi posen moltes pegues. Que si tenen problemes amb el soroll per veïns, que si no tenen papers en regla, bla, bla... És una moguda bastant grossa. I a part que no hi ha, tampoc no hi ha el que seria una escena molt clara aquí de música, de rock, vull dir, hi ha, no sé, un parell de garitos que fan mogudes en directe, regularment, setmanalment o el que sigui, però la gent que hi va, pues, és sempre la mateixa i no sé, jo crec que falta un poc de sentiment d'això. La gent crec que no arriba a apreciar el que és la música en directe de vegades, també depèn, no estic generalitzant, però... està una mica negre i sobretot fem música com la que fem nosaltres, que fem un rock que no entra de cap manera dins els cànons de les ràdios o comercials, amb un cantant en anglès, és bastant difícil moure't-te i sí, està xunga, està malament. When she's mine, all the clothes are gone. I també n'hem fet molts, però de totes maneres crec que els millors que hem fet i els bons mostres més aguts sempre són els que hem fet aquí en el Garito. Però bé, sempre els cap de setmanes que quan no tenen classe i tenen llibre sempre trobam un forat per ser ja tot plegat. La idea és continuar amb el projecte, o sigui que els Blackbirds tinguin un itinerari, una història, diríem, llarga, si pot ser, home, que sigui en la mesura del possible, exitosa.
per això esforç, ganes, pues, i no aturar de fer feina.